Avui serà el torn dels més menuts. El jardí musical 1, 2 i 3, format per xiquets de 4 a 6 anyets i la banda juvenil. Tots els que formem part de l'Escola de Música Manuel Latour vos donem les gràcies per la vostra assistència i esperem que vos agradi. Donem pas als alumnes de Jardí Musical 1 i a la banda juvenil, dirigida per Vidal Ruiz.
Jardí musical 3, Mozart. Per a aquests xiquets, avui és un dia molt especial, doncs és l'última audició que oferiran en les classes de jardí musical. Alguns d'ells venen a l'escola de música des que tenien mesets i el proper curs ja començaran a tocar un instrument. Tots els que formem part de l'escola de música ens sentim molt contents de comptar amb tots vosaltres i esperem que us vagi molt bé en aquesta nova etapa. Un fort aplaudiment per a la banda juvenil i per al Jardí Musical 3.
get that kind of vibe. You got that bomb, I think I'm a pull, I'm gonna mad, I got like a sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Jem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They shit stink, but my shit will just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me that, trip, trip, but I get it back, put it in his lap, sip, sip, on the tip, sip, sip, on the sip, then I think he's trying to hit your dick. Na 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 na. Kissing straight. Fins aquí l'audició de Fi de Curs del Jardí Musical.